Avui falten 100 dies per continuar fent feina per millorar tots els barris de la ciutat, perquè nosaltres posam en el centre la vida de les persones. Tenim el programa electoral enllestit, més de 950 propostes que vesteixen el lideratge polític que volem encarar. Tenim també les candidatures en el Consell, en el Parlament i l'Ajuntament de Palma ja definides, candidatures que ens permetran liderar aquestes institucions. Perquè hem d'aconseguir augmentar el nostre autogovern per tenir les eines per seguir millorant la vida de tots els ciutadans d'aquestes illes, perquè hem d'impulsar l'ús social del català, perquè hem de seguir protegint el nostre territori. Per això necessitem que Més per Mallorca lideri les següents majories progressistes, perquè necessitem que aquests dies serveixin per fer 4 anys de progrés per tothom.